Hola, què tal? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí. I on anem? No anem pas a buscar bolets, no. Aquests cistells venen carregats de poesia. Sí, tal com heu sentit. Cistells plens de poemes. I sabeu per què? Doncs mireu, per una cosa molt senzilla. Aquest dia, el 21 de març, celebrem el Dia Mundial de la Poesia. La poesia és un mitjà que ha empleat l'home des de fa molts anys per expressar els seus sentiments i les seves emocions amb un llenguatge ple de bellesa. Ja els antics egipcis, en els seus jeroglífics, van començar a fer servir petits textos que van anomenar poemes i fins a arribar als nostres dies han passat en Shakespeare, l'Homero, en Salvador Espriu, la Lola Casas, la Joana Raspall i el poeta del nostre poble, en Joaquim Bauxell. Tots ens han fet un munt de poemes que ens han alegrat la vida. I, a veure, abans de continuar, ens falta el nostre amic. Qui ens falta? En Perot. Cridem-lo, que ja em sembla que ja fa estona que remuga. Va, Perot, on ets? A veure si el trobem. Ai, mireu-lo, ja el tenim aquí, Perot. Mireu-lo. Ah, estava aquí, amagat aquí dintre del cistell. Mireu, en Perot, aquí el tenim. Va, des de casa. Ui, avui està content aquí fora al pati de la biblioteca. Va, cantem-li la seva cançó? Vinga, va, tots plegats, va. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. A veure que sempre em pregunta coses. Val, Perot, sí. Sabeu què em pregunta? Em pregunta que vol saber què és la poesia. Perot, que no has escoltat gens, que jo ja ho he dit que era la poesia. Bé, va, però intentarem solucionar aquest petit problema i a veure si trobem la resposta en aquests cistells plens de poesia. Però hauràs d'escoltar molt bé, perquè aquesta definició de què és la poesia, potser trobarem la solució aquí dintre d'aquests cistells, que venen farcits de poemes. A veure, començarem aquí a mirar, a veure si trobem la resposta a la pregunta que ens ha fet en Perot. Mireu, de llibres de poesia, aquí a la biblioteca en tenim de molt i molt bonics, amb unes imatges que parlen per elles soles. I buscarem, mireu, em sembla que ja hem trobat la resposta. Mireu, aquest llibre de poemes és Mi primer verso, de l'antologia de l'Anna Belén Ramos, il·lustrat per la Coaner Codina. I mireu aquesta imatge que parla per ella sola. Perot aquí diu: ¿qué es poesía? Ens ho diu en castellà, però va. ¿Qué es poesía? Dices, mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. ¿Qué es poesía? Y tú me lo preguntas. Poesía eres tú. D'en Gustavo Adolfo Bécquer, un poema preciós, que si us sembla anirem deixant aquí, al costat d'en Perot, que farà avui de vigilant dels poemes. I a veure, ui, aquí aquests cistells els tenim plens. Que veig un monstre! Ui, monstràleg, mireu, de la Raquel Bru, un catàleg de monstres que no existeixen, o potser sí. A veure si trobem algun poema que us pugui agradar. A veure, anirem obrint les pàgines amb unes il·lustracions molt boniques. I mireu, aquí en tenim un que ens diu, sembla un fantasma, no sé. El fantasma del llençol ja no espanta a qui vol. Dos petits, en Jan i la Maria, li prenen el pèl cada dia. Quan pleguen la roba neta, li llancen calçotets i calcetes, li pispen el llençol que fa por i n'hi posen un tot ple de flors. Molt bonic. Mireu, va, Perot, el tornem a posar aquí al teu costat, el monstràleg. I continuem a veure, esbrinant què ens amaguen aquest cistell. Ui, què veig? La Joana Raspall, carai! Una de les nostres poeteses que tant us agrada. Mireu, petits poemes per a nois i noies de Barcanova de la Joana Raspall. I aquí tenim un que diu El cavallet. Tu i jo, cavallet de la fira, fugirem ben enllà d'aquest món. Donarem tantes voltes i voltes que ningú no sabrà mai on som. El cavallet de la Joana Raspall. A veure si en tenim un altre. Vinga, Perot, que ja en tens un altre que et faci companyia. Mireu quins contes tan bonics, plens de poesia. Un altre, mireu. Els fils invisibles, de la Montse Torrents
i la Matilde Portalés de l'editorial Tramuntana. A veure què ens amaga aquest poema. Mireu. A la capsa de fils n'hi ha de tots colors. Groc si estic contenta, negre quan tinc por. Blau per si t'enyoro, si dubto marró. Verd mentre t'espero, lila d'il·lusió. Rosa quan m'abraces, roig per un petó. Mireu, quin cor ple de fils de colors. Un altre poema molt bonic que posarem aquí al costat d'en Perot. Mireu-los, ja els tenim aquí. Tots els poemes que hem recitat avui. I aquest cistell encara n'amaga molts més. Veniu a la biblioteca a descobrir el món de la poesia, que segur que trobareu un poema que us està esperant. Però espereu-se, que en Perot em sembla que em vol dir una cosa. Deixeu-me ajupir, que aquest en Perot sempre en diu coses. A veure, Perot. Val, molt bé. Ja els hi dic als nens, no pateixis. En Perot m'acaba de dir que vol fer un poema. Perot, t'hauràs d'esforçar una mica. Però sabeu què? Tinc una ajuda per en Perot, que està amagada per aquí dintre del cistell. Mireu. Mireu quina ploma tan bonica, Perot. Aquesta ploma és per tu, perquè puguis fer un poema. Li deixem, a veure si s'inspira. Perot, aquí tens el llapis per escriure una poesia. Mireu que content que estarà. A veure quin poema ens farà en Perot. I sabeu què? Mireu una cosa. Des de casa també podeu ser poetes. Va, animeu-se. Tots podeu fer un poema, un petit rodolí. Comenceu amb un petit rodolí que segur que us sortirà molt i molt bé. I no ho dubteu, veniu a buscar llibres de poesia a la biblioteca. I per avui ja hem acabat a gaudir tots plegats de la poesia. Vinga, adeu-siau, un petó, fins aviat, cuideu-vos molt.